I bueno, família, després d'aquest tema, donem pas al discjòquei convidat d'avui. Ell ha sortit d'aquí, de Pont Aeri, de les entranyes de Pont Aeri. Ell va començar com a client i va acabar com a resident. Ell prové de Manresa, és un tio que mentre que està residint la sala, tota la gent està bocat a ell perquè és un tio de putíssima mare i és la persona que se li en va més la pilota a la cabina. En tots vosaltres, i a l'últim divendres de la història de Pont Aeri Terrassa, DJ! DJ! Siniestro! Recordar, família, en cabina, DJ Siniestro!